Recaptadora municipal a Sineu, Martina Gelabert, ha ingressat a la presó de Palma per complir una pena de 4 anys i mig de reclusió. Ho va fer ahir hora baixa. Gelabert, que veiem en imatges d'arxiu, va acceptar aquesta pena el passat mes de gener a canvi que s'aixecàs l'acusació per blanqueig de capitals contra el seu fill. La condemna, per apropiar-se de 880.000 euros de l'Ajuntament de Sineu, suposa també 10 anys d'inhabilitació absoluta per ella i l'obliga a restituir al consistori sineuer els fons sostrets.